día. Tenemos aquí esta casa que es una fachada. Bien parecido como el del padre. Tuvieron el espacio para crear toda la cafetera donde ella estaba trabajando. Regresaron a esta calle de Nueva York. Pero un poquito más de la serie, se llama All American. Esta serie es una... Section planning out that whole season, everybody bring in 20 or 30 separate ideas, newspaper articles, things they heard. And when we take all of that information together, the things that we liked, and we put them up on big dry erase boards that are 8 foot by 4 foot long with all the... Do you guys have more for like this. Happy birthday, dear Sheldon. Fanny. All sing together. Vale, veureu, passa una cosa, i és que estem en Hollywood, d'acord? I resulta que fa unes setmanes va estrenar una pel·lícula Tarantino anomenada Once Upon a Time in Hollywood. Per tant, no podia anar-me'n d'ací sense anar al cine a veure Once Upon a Time in Hollywood. Per tant, m'he vingut als cines Cinerama Pacific Cinerama, els ArcLights, uns cines espectaculars. I anem a veure en 35 mm la pel·li Once Upon a Time in Hollywood. Estic mirant a la pantalla perquè estic gravant des del mòbil i és un poc raro, ¿vale? Perquè m'estic mirant a mi en la pantalla i va ser... Pues nada, me miro ahí, ¿vale? Anem a veure què tal la peli. Ha sigut molt guai que el cine en el que estava mirant la pel·lícula de repente ha aparegut en la pel·lícula.